tindràs pas una boleta de plastilina? Oh, nena, per què la vull? Home, per fer l'instrument, que abans aquell noi tan eixerit, com es diu, Això, el Xavi Lozano, ha fet una guitarreta amb només una ampolla. Jo tinc tots els ingredients. L'ampolla, el llapis, les tisores i el fil de pescar, Ai, que no el trobo. On està el fil de pescar? Aquí, nena, aquí. 1,5 metres aproximadament. Però em falta... Tu en tens? Ah, que en tens! Nena, que me la deixaries a la porta, és que així demà puc fer la guitarreta, que hem dit amb els veïns del Cel Obert, que demà, després dels aplaudiments de les 8, farem una jam session, un concert, nena. I si no tens res de tot això, no pateixis. Tu agafes, mira, aquí mateix que hi tinc. Anís, mira el so que fa. I l'arròs? Nena, quins nervis!